Un any més, el Festival de Teatre al Carrer s'ha celebrat a Viladecans amb una gran assistència de públic. Companyies com Jovy-Tum, Opòsito i Ortsmuga han estat els grans atractius d'un esdeveniment per on han passat unes 95.000 persones. Els més de 50 espectacles que s'han pogut veure a Viladecans han convertit el nostre municipi en la capital catalana del teatre de carrer des de dijous fins a ahir diumenge. Durant 4 dies s'han pogut veure més de 150 representacions en els diferents espais reservats a les 52 companyies que han vingut d'arreu del món. Un any més han estat les companyies franceses les que han atret un major nombre d'espectadors. Segons els responsables del festival, han passat per aquest certamen prop de 95.000 persones. Les funcions més multitudinàries i també les de més qualitat han estat sobretot Víctor Frankenstein de la companyia Jovy-Tum i Toro d'Opòsito, que ha fet l'estrena a l'estat espanyol. Gaudeixen durant 4 dies del teatre, que ja és bastant. I a més, que ho esperen, que ho disfruten, que ho critiquen i per tant això vol dir que tenen opinió sobre el tema i que ja n'han vist prou com per poder dir si els agrada més o menys. I jo crec que amb això ja ens donem per satisfets, el fet que la gent gaudeixi del carrer, però sobretot que gaudeixi del carrer en teatre i en cultura. Vol dir que hi ha una afluència massiva de gent que ve a veure el que estem veient al carrer. Una altra de les grans cites ha estat Momento, una arriscada proposta coproduïda pel festival i la companyia Ortsmuga Teatroa. Però durant aquests 4 dies també han brillat companyies petites com Les Fourmis o Mr. Pejo's Wandering Dolls, que van tenir una bona acollida entre el públic. Sobre els canvis de la programació i les anul·lacions d'última hora, els responsables asseguren que les modificacions entren en el previsible d'un esdeveniment com aquest. Elles venen perquè tenen la voluntat d'ensenyar-se davant del gran públic i d'ensenyar-se sobretot a tots els programadors que venen a Viladecans. Algunes d'aquestes companyies acaben fallant a última hora i algunes provocant determinats problemes tècnics, per dir-ho d'alguna manera, a l'últim moment. Jo crec que això és habitual a qualsevol festival de teatre al carrer, no només el de Viladecans. Si te'n vas als francesos o al d'Orilla, constantment estàs veient canvis. Un any més el festival al carrer ha demostrat que està consolidat i que és una de les grans cites europees de les arts de carrer. Una de les grans estrenes del festival es va produir divendres a la matinada. Els francesos d'Opòsito van fer el primer passi a Espanya de la seva obra Toro, un recorregut per les arrels taurines al Mediterrani. Seguint l'Avinguda de la Marina com a itinerari, els artistes van tocar diferents mites europeus i mexicans relacionats amb aquest animal tan representatiu de la nostra cultura. Els cavallers començaven la recerca del Minotaure amb unes grans llances per l'avinguda Francesc Macià. Les bengales il·luminaven un recorregut que representava un dels mites grecs més universals, el del laberint del Minotaure. Acompanyats dels centenars d'espectadors del muntatge, els cavallers acabaven trobant-se amb la temible bèstia enfurismada fins que aconseguien encerclar-la. Es homenaje al toro, y el toro porque raíz es nuestra, desde el hombre de las cavernas que lo grabó en las grutas de Altamira, me parece que el toro es una cosa que es nuestra, muy al interior. En el seu recorregut, els toros d'Opòsito embestien els cavallers i els espectadors quan menys s'ho esperaven. En el seu camí, la comitiva es va trobar amb la Madonna, una figura representada com una verge andalusa que acaba animant el grup amb el seu ball flamenc. L'acció arribava a l'arena, on la Madonna seduïa el torer amb els seus balls fins l'arribada de la bèstia de foc que simbolitzava la festa. En el primer examen de toro a Espanya, els responsables de la companyia es mostraven entusiasmats amb la rebuda dels viladecanencs. Estaba un poco apretado, ¿no? No sabía qué, y bueno, ha sido totalmente caloroso. Toda la gente del público los he visto encantado y diciéndome que mañana iban a llamar la familia, o sea que estoy muy contento.
El tancament de l'obra era un últim homenatge a la cultura mexicana, amb els seus toros esquelètics reflexats en unes impressionants ombres xinesques. Opòsito no va ser l'única companyia triomfadora d'aquesta 18a edició. Els francesos Job i Tum també van aconseguir emocionar el públic viladecanenc amb el seu particular Victor Frankenstein, una de les obres amb una posada en escena més espectacular del festival. Música en directe, escenaris mòbils i un llenguatge propi són les claus de l'èxit d'aquesta companyia, que arrossega un quart de segle de trajectòria dins del difícil món del teatre al carrer. Convertir la ciència en la mare de la vida. Aquest és el desig etern del doctor Frankenstein, el personatge més temut del nostre imaginari col·lectiu. La companyia francesa Job i Tum prova a portar a Viladecans un nou experiment de la històrica novel·la de Mary Shelley. La criatura que Frankenstein aconsegueix renéixer a partir de parts de cadàvers humans cobra en aquesta versió el seu costat més humà. On a décidé de la transformer. Hem decidit transformar la història, no tant centrant-nos en la història de la criatura, sinó a partir de l'amor. De fet, expliquem la història d'amor que pot tenir la criatura, els seus sentiments, com un ser humà normal. Aquesta és la diferència. Amb aquest punt de partida, la història ens fa pensar en les diferències racials, les diferències de gent amb limitacions. Tot el món té dret a l'amor i hem transformat la història en una història d'amor. L'histoire, c'est qu'une personne... La història parla d'una persona que vol mirar a l'infinit i arribar més enllà i ser més poderós que la naturalesa. I al final perd la batalla. Et perdre toute sa famille. Gairebé 2 segles després de la seva creació, les preguntes que planteja la història de Frankenstein continuen vigents. El paper de l'home i el seu dret a actuar sobre la naturalesa, la mort i el fantasma de la vida eterna són conflictes presents en l'espectacle de Job i Tum. Una obra on els ulls de l'espectador nota els sentiments d'una criatura que ha estat abandonada pel seu pare i que descobreix per si mateixa, com un nen, els plaers i dolors de la nostra existència. El final de la història és obert, deixem a l'espectador que el sumí. Nosaltres només proposem i no imposem res. De la mateixa manera que l'espai és lliure, al final també ho és. Frankenstein es no simplemente es la vida. Frankenstein es la vida. La companyia basca Orts Muga Teatro A va estrenar a la Rambla Modolell Momento, l'obra coproduïda pel Festival al Carrer i que mostra la vida de les persones que viuen en situació d'exclusió social. La representació compta amb 3 espais on es desenvolupa l'acció de manera simultània. El carrer és per a aquesta representació l'escenari més adequat. S'inspiren en una mostra fotogràfica del mexicà William Villafañe, titulada Cònsules de la calle, que retrata les persones excloses de la nostra societat. Són individus que senten el mateix que la resta dels éssers humans i que una vegada van formar part del sistema. Pero sí, quizás están como cansados, ¿no? Como asqueados, ¿no? Por decirlo de alguna forma, ¿no? O sea, no tienen sueños, ¿no? O sea, sus sueños han desaparecido. Entonces, al no tener sueños, al no tener una motivación que les ayuda a levantarse todos los días, es lo que hace quizás de ellos unos personajes mucho más oscuros, ¿no? Más siniestros. En l'escenari més adequat per a aquesta representació, al carrer, hi apareixen 3 espais on es desenvolupen les accions simultàniament. El públic, que juga també un paper actiu en l'obra, ha d'escollir quin d'aquests momentos vol veure. Aquí la gente también influye en el espectáculo y depende de ellos que tengamos público o no, evidentemente, porque suceden 3 cosas simultáneamente, hay 3 cónsules vagando, 3 escenarios y en los 3 suceden cosas y la gente tiene que optar, tiene que elegir dónde quiere ir, qué quiere ver, qué le atrae más o qué le rechaza más. Momento ensenya les misèries de cada personatge, però no es queda aquí. L'obra serveix per veure què va fer que aquests cònsules de la calle iniciessin el camí del carrer. No me jodas, no.